Zaida patrocina aquest espai. Dos dels pilars fonamentals d'aquesta societat són el comerç, que és el cor que mou l'economia, i el turisme, que ens genera diners externs i del qual depenem. Precisament parlarem d'això. Ella és regidora de Comerç i Turisme a l'Ajuntament de Tarragona. L'any 2013 vol inaugurar el nou Mercat Central de Tarragona, una obra de 26 milions d'euros que està generant molta polèmica. Diu que el comerç i el turisme a Tarragona té molt de futur. És una apassionada de les noves tecnologies de la geolocalització. Ens confessa que mai ha jugat a nines. Ella és Patrícia Anton i avui donarem una volta amb ella per la ciutat en què treballa dia a dia. Bueno, estem al mercat, anem a visitar el mercat. Aquí, és, de fet, això canviarà, no és així? Home, el mercat canviarà. Ara mateix estem al mercat provisional, que ja fa 4 anys que hi som, vull dir, és un provisional una mica llarg, tot s'ha de dir. Però sí, estem pendents de fer el trasllat al mercat nou l'any que ve, on les parades seran unes parades adaptades a les necessitats modernes que necessiten tant els venedors com el consumidor que ve al mercat central a comprar. Això el 2013. 2013. 13, acabem 13, l'any aquell que no se sap ben bé si acabarà sent realment l'any de la inauguració. No? Bueno, jo no sóc supersticiosa, per tant el 2013 no m'espanta. En principi per projecte, són les dates que hem donat a l'octubre del 2013, està previst que es finalitzi l'obra del mercat central i esperem que no hi hagi cap impediment i que per tant es pugui inaugurar l'octubre del 2013. A dia d'avui tenim tranquil·litat perquè l'obra val dia. Aquest impediment que seria sobretot econòmic? No, qüestions de timing d'obra. És una obra molt complexa, és una obra que està feta al centre de la ciutat, per tant, amb totes les molèsties que això genera, no només per l'entorn, sinó per la pròpia obra, perquè tenen poc espai de cop i de material, perquè les màquines necessiten treballar tranquil·lament, però a dia d'avui estem tranquils, a dia d'avui va tot el dia. Per tant, siguem positius. Això de... És veritat que t'ha generat molta polèmica. Com convius amb aquesta polèmica? És dur perquè s'han d'entendre totes les postures. Jo entenc que els comerciants al voltant hagin estat molestos o puguin estar molestos, entenc que els venedors del mercat central estiguin intranquils perquè es va dir un temps en el seu dia que és cert que no s'han complit, però bueno, un cop el projecte s'ha posat en marxa, un cop l'obra s'ha posat en marxa, que va ser l'abril de l'any passat, estem complint tots aquells compromisos que hem anat adquirint, de l'obertura de passos, d'en retirar les tanques, és a dir, a poc anem millorant. Nosaltres fem una reunió mensual amb les associacions de botiguers que hi ha al voltant i a dins del mercat. Quina relació hi ha amb aquesta associació? Ara mateix és positiva. El cert és que hem tingut de més i de menys, perquè evidentment no a tot pots dir que sí, i no tothom està content, sempre dir que no plou a gust de tothom, però intentar a l'estar comunicant de forma constant què estem fent, quin problema hi ha, com es pot solventar o com no es pot solventar a vegades, no? Però intentem arribar a acords. Ara no sempre és possible, això està clar. Aquest mercat és la teva responsabilitat, ets la consellera delegada de Comerç i Turisme i vens a vegades aquí a comprar o tot això et sona no, a xinès? No. Sí que hi compro. Hi comprava abans de ser regidora i compro ara que soc regidora. El cert és que ara vinc menys que abans, perquè tinc menys temps, encara que sembli mentira, que estic per aquí molt sovint, però compro una mica menys que abans, però per falta de temps, bàsicament. Això, però... per exemple, tu d'aquí, què és el que podries triar, per exemple, de fruita? Quina és la fruita que ens aconselles si haguessis de venir a comprar? Home, a mi les paretes de Sant Joan m'encanten. Les nectarines també m'agraden. És que a més saps què et passa al mercat, que com tot el producte que tenen és tot de molta qualitat, jo crec que és difícil decidir-se, perquè tu fixa't les parades, fan goig, són parades que tenen el producte directe que ve de la terra, que dic jo, veiem com a més l'evolució de les parades, com podeu veure aquí, que ja tenim els xampinyons talladets per fer menestres, vull dir que ja no és només la venda de verdura tradicional, sinó que a més els venedors fan un pas més per adaptar-se a les necessitats actuals, no? Els que treballem tot el dia
A vegades diries, he de fer la picada, no tinc temps per fer-la. Ostres, si me la venen així... Ja està, mig, mig. Molt millor. Eres una persona anònima, has passat a ser figura pública, això ha canviat la teva qualitat de vida, inclús. On et sents millor, com a persona anònima, com a figura pública? A veure, tot té la seva part bona. Figura pública governant, sí, que és diferent. Sí. Jo crec que tot té la seva part bona i la negativa. Jo sempre intento ser una persona positiva i per tant em quedo amb aquesta. La gent et coneix i jo crec que al final forma part de la feina. La feina té una responsabilitat i la política local és una política de tu a tu, és de carrer. Per tant, necessites estar constantment en contacte amb el que t'explica la gent al carrer. Jo crec que en el moment que perds aquest feedback és quan deixes de ser potser un bon polític local, no? Perquè necessites parlar amb la gent. Ara, també hi ha moments en què potser estàs amb la família i et trobes amb gent i estàs parlant, i ja no per tu, perquè tu entens el càrrec, però potser la família sí que es veu més afectada en aquest sentit, no? Si haguéssim d'anar, podríem anar a mirar... Això, això fa goig, això és... Els preus a Tarragona podríem dir que són barats, són cars, són assequibles, com... Jo crec que el preu és el que ha de ser, va en funció de la llotja també, en funció de la quantitat de peix que arriba, sabeu que allà és on es decideixen els preus de mercat. S'ha de dir que les peixateries, no només aquest mercat sinó a tots, però amb aquest especialment molt, el peix és el motor principal del mercat. I això ho podem notar molt, els dilluns que no hi ha peix hi ha menys activitat al mercat i els dies que hi ha peix n'hi ha molta més. Per tant, la peixateria és un motor important que s'ha de conservar i també de cara al mercat nou s'ha de potenciar, perquè és un de... Pràcticament a Tarragona només podem trobar peix al mercat central i un parell de peixateries. El nou mercat tindrà 63 parades, 69. En principi estan previstes 69. Encara hem d'acabar de mirar amb alguns venedors si tots faran el trasllat o algun ja aprofita i els jubilen. Llavors, hi ha una cosa que sincerament em costa d'entendre, que és aquesta polèmica, aquest estir i arronsa amb els comerciants, amb els venedors, amb els paradistes. Per què tanta polèmica? I està polititzat tot això? Jo crec que la polèmica ve també perquè és una obra que fa molt que dura. Llavors, quan una cosa dura tant de temps, desgasta molt. Llavors jo crec que el problema és que potser la comunicació que hi havia no era la que tothom desitjava i jo m'he trobat a l'ambient ja com a molt carregat. El que jo he intentat fer durant aquests mesos és intentar obrir portes, que confiïn en mi, que vegin que jo si em comprometo una cosa l'intento complir, que poden comptar amb mi pel que vulguin. Pràcticament totes les botigues tenen el meu telèfon mòbil. Jo he rebut trucades un diumenge al dematí perquè una botiga no tenia llum. Clar. No té res a veure amb les obres del Mercat Central. Vaig dir, bueno, ja m'afecta, no? Però bueno, ja... No em sap greu que comptin amb mi, perquè com a mínim és el feedback aquest que et comentava, és important. Ara, són 4 anys d'obra, són 4 anys amb una tanca al davant, són 4 anys que aquesta gent està fent el seu negoci, però que estan esperant a tornar al mercat nou, i per tant, tot es gasta. Llavors, al final, alguna cosa salta. El fet aquest de... Veiem aquí que molta gent... Una cosa que ens hi fixem amb els xoriços. Hi ha una frase que diu no hi ha pa per a tant xoriço. Això és el cas? Hi ha problemes econòmics? Amb aquesta obra hi ha històries rares de diners a la butxaca? No. I amb això poso la mà al foc. Me la cremaria, però jo crec que no. Jo crec que el Sergi de los Ríos en el seu moment a nivell dels préstecs i d'arrencar tot aquest projecte a nivell econòmic va fer una bona feina interna. Crec que l'alcalde és una persona que ha demostrat dia a dia que és una persona molt neta i molt noble i per tant jo crec que ni a les obres del mercat ni a ninguna altra obra de l'equip de govern jo confio en tots els meus companys de consistori independentment del partit polític que hi formin part. Quan parlo de companys parlo absolutament de tots. Jo crec que Tarragona és un ajuntament modèlic en aquest sentit i no tinc cap sospita. Així, això Tarragona no serà una innova. No, ni tampoc ens regalen trajes ni bolsos. Aquesta ciutat està ancorada. Li costa avançar o s'ha despertat fa poc o encara està en coma? Què li passa? Bueno, jo crec que la ciutat, i a vegades en determinats temes que encara estem una mica adormits, no? Encara tenim una ment potser una mica provinciana, però jo crec que dia a dia es va despertant. Tenim ara mateix uns col·lectius de gent jove, d'entitats de la ciutat molt potents, amb moltes ganes de fer coses i per tant jo crec que
que aquesta ciutat està pagant un arranque brutal, que la gent està il·lusionada, que en moments complicats com aquest és on ha de sorgir la creativitat de la gent, unir esforços i tirar endavant. Estem per això. I mirar les coses, sobretot, el que et dic, en positiu. És curiós que quan sentim un polític parlar, el cert és que a vegades tenim ganes de creure'ns. Has mentit mai? Home, durant tota la meva vida? No, sobretot quan, des que estàs com a governant. No, no. Ui, t'està creixent el nas. No, no, no. Com molt les dentetes, ja les tinc. No, no, la veritat és que no. No, perquè a més, l'avantatge que et comentava de ser independent és que com amb determinades coses a vegades que són molt de partit ja no hi entres, jo gestiono el meu espai. Però tu no hi vas a les reunions del PSC? Les internes de partit, no. Sí, només els del govern, òbviament. Vaig a les de l'equip de govern per gestionar la ciutat, però tot el que és intern de partit polític jo no hi vaig. Allò dels plens també hi vas. Sí. O sigui, allò que cobreu bastant per assistir als plens. Jo crec que això està equivocat, eh? A veure, explica'ns-ho perquè... A veure. Sous a l'Ajuntament. Sí. A l'Ajuntament hi ha tres maneres de cobrar. Dedicació només exclusiva... Només tres? Val. Bueno, tres, que limpio tres. Dedicació ui, exclusiva... Ui, ha dit limpio tres. A veure, ja ens explicaràs la resta. Exclusiva, que és el meu cas, per exemple. Jo només tinc el càrrec de regidora i, per tant, qualsevol cosa que depèn de l'Ajuntament, jo ja tinc el meu sou fix al mes i això és el que cobro. Per tant, puc anar a un plenari a 2 o a 15 al mes que no els cobro, estan dins del sou. Pots cobrar per assistent... No, llavors tens una mixta, que és que tu tens la teva feina habitual i, per tant, només cobres un tant per cent de les hores que ocupes a l'Ajuntament. I després cobres per assistències, que és el que té la seva feina habitual i només barra determinades reunions o a plenaris i per tant els cobra. Encara així, hi ha un màxim de plenaris a l'any, que no et sabria dir tampoc quan són, eh? Però hi ha un màxim. Per tant, si el màxim són 15, per dir-te un número i se'n fan 30, només se'n cobren 15. És a dir, que no és tant. És mentida allò que ens diuen o la Vox Populi, que diu que a l'Ajuntament feu reunions per cobrar més? Us inventeu temes per debatre per cobrar una miqueta més? Vaja, potser com en el meu cas no m'afecta de forma directa, perquè jo puc fer totes les que sé que cobraré el mateix, però no ho crec. Jo crec que tots són suficientment responsables. Crec que en el moment que s'està passant ara mateix econòmicament, no només des de la part privada, sinó des de l'administració, s'ha d'exigir una responsabilitat total i absoluta i no crec que hi hagi ningú que tingui el cap tan malament com per intentar treure diners de fer quatre reunions més a l'any. Em semblaria molt absurd. Ens deies que tres són les legals, les altres són aquelles que, no il·legals, però... No. Que bueno, que tots sabem, oi que sí? Quines podrien ser? No, per exemple, els consells d'administració de les empreses sí que es cobren a banda. Ah, sí? Sí. I tu ets president de quants... Soc presidenta d'una i vicepresidenta d'una altra. Déu-n'hi-do, eh? Però estàs forrada, eh? Sí, segur. No. Llavors... Ja te digo yo que no. Es cobra poquet. Aviam, suposo que en funció de les empreses, jo et puc assegurar que les que són 100% públiques, la dieta que es cobra és realment mínima. I els consells d'administració es fan quan toca. No es fa un consell d'administració al mes perquè se tiene que hacer. Ah. Si n'hem de fer un cada 3 mesos perquè hi ha un tema, doncs es fa un cada 3 mesos. Si hi ha un tema urgent, evidentment es convoca un consell d'administració, però no acostuma a ser el cas. Jo em sembla que, per exemple, al Palau de Congressos n'hem fet 3 en un any. Vull dir que se'n fan realment els necessaris. Bé, hem arribat aquí a la nostra visita al Mercat Antic. Anem a visitar les obres del nou. Acompanyeu. Bé, estem amb aquesta obra faraònica de Tarragona, aquesta que la Patrícia Anton és la responsable i que li dona molts mals de cap. 26 milions costa això. Anem a fer una visita i farem una altra pregunteta. Anem. Bé, estem al nou mercat, aquest que normalment és el motiu de polèmica. Tu deies fa dies que això no ho sabeu, Jaume primer. T'estaves ficant amb els convergents, Patrícia. Bueno, em vaig rebotar una mica, que no és gaire el meu estil. Ja ho sabeu que jo acostumo a ser molt tranquil·la i no sóc amiga de polèmiques ni de contestar. Però bueno, en aquell moment es va ficar en dubte moltes coses que jo creia que no eren justes. I bueno, a vegades doncs, parles des del cor, no? I no ho penses. Jo no tinc ganes de ficar-me amb ningú, jo tinc feina aquí
dia a dia i per tant crec que estem per treballar en pro i en positiu i no en negatiu i perdre el temps amb discussions i amb crear incertesa, ja no només per tota la gent de Tarragona sinó pels primers implicats que són tant els propis venedors del mercat, que això és casa seva, com dels venedors del voltant, que també evidentment pateixen les molèsties que genera una obra d'aquest tipus. Quina serietat, ens hem posat molt seriosos ara. Bueno. Parlem de 26 milions. Mm. Això és, són molts diners, tot això. La pregunta del milió, d'on els traurem? A veure, són molts diners, evidentment és una obra molt gran i el pressupost és molt elevat. Sabeu que hi ha un conveni amb el Ministeri que parlava de 8 milions d'euros, dels quals hem rebut 500.000 i estem pendents de rebre el 1.400.000 que depenien d'aquest any, que ens havien d'ingressar, que encara no ho han fet, s'està treballant en Madrid perquè això sigui una realitat. De fet, ara Alejandro Fernández es va oferir a ajudar des de Madrid a que el conveni anés al ritme que era l'adequat. Després Alejandro tenim... Fernández és del PP Tarragona i és el vostre soci amagat del govern. Bueno, municipal. Jo et puc dir que la meva relació amb tots els regidors de tots els partits és igual de correcta i igual de bona. Si després a nivell de partit hi ha pactes o no pactes amagats, jo aquí ja tu no... Tu què creus? Jo crec que no, jo crec que al final és el que deia tot, és una mica qüestió de responsabilitat. No estem per fer perdre el temps ni per prendre-li pèl a la gent. Jo crec que hi ha discussions molt importants, que són moments molt complicats, per treballar tots junts i fer que la ciutat avanci. Si ens passem el dia discutint els mitjans de comunicació, al final perds temps de feina, de veritat. El fet aquest que Ballesteros és un alcalde afeblit? Jo crec que no. Jo crec que l'alcalde no està afeblit. Jo crec que l'alcalde és un gran líder, és una gran persona, com crec que ho ha demostrat ja des de fa molt de temps, no només com a alcalde, perquè és molt proper amb la gent, sinó ell com a persona, i jo crec que per res està afeblit. Jo crec que és la persona ideal per tirar aquesta ciutat endavant, realment ja estic convençuda. Però és molt difícil governar en minoria, Patrícia. És difícil governar en minoria perquè has de consensuar més les decisions que has de prendre. Però bueno, es tracta de comunicar, de parlar i d'arribar a acords. Per això quan em parles de pactes, jo crec que el que es tracta és de comunicar-te amb la resta d'equips del govern i fer que les coses vagin bé. Amb qui és més fàcil? Pactar, negociar, arribar a acords, Convergència, PP... Jo et puc dir que des de l'àrea que jo porto, tant com amb uns em com amb els tots. Altres... No, no, de veritat t'ho dic, eh? Vaig, jo amb les Juditeres tinc molt bones relacions, coneixíem d'abans, em sembla una persona molt coherent amb pràcticament tot el que diu. Quan tenim un consell rector de turisme acostumem a estar tots pràcticament d'acord en els passos que anem donant. Evidentment, el rector de turisme també hi ha una part privada, no hi ha només càrrecs polítics. I es pinça igual, tant amb uns com amb els altres, amb el Xavi Quintana o amb el José Luis o el Mariano del PP. Jo crec que al final es tracta de sobretot ser sincers i explicar les coses com són, no amagar. Jo crec que si no amagues i expliques les coses i el que hi ha, al final hi ha un respecte. Home, potser la sinceritat no és l'ingredient que més abunda a la política, no? Jo crec que depèn de cada persona. Per això està amb aquest descrèdit constant, no? Bueno, jo crec que a vegades el descrèdit també és perquè la gent està patint. I al final, si no veuen que les coses avancen i es fan, deixen de creure en la gent que hi ha al davant. Independentment, jo crec que hi ha del partit que sigui. Simplement deixes de creure en el sistema. Però bueno. A veure, ara tu creus que seràs la regidora que inaugurarà aquest mercat? Jo espero i desitjo ser la regidora que inauguri aquest mercat, sí. Ho dius de... Ho dic de tot cor. A més, sí? És que em farà molta il·lusió. Bé, parlant del cor, és difícil que un polític parli del cor. Anem a fer una visita a un tomb? Ara venim. Bé, després de parlar de comerç,
Continuarem parlant de comerç, però volem implicar ara en la nostra visita, en el nostre recorregut, una cosa que és el turisme, una part essencial de l'economia de Tarragona. És veritat que el turisme a Tarragona està un xic abandonat? Què ens passa a Tarragona? Estem dormits? Què passa amb els polítics? El que és la consellera, la regidora, en sap prou de gestionar el turisme a Tarragona? Això ho sabrem tot seguit. Un moment. És cert que tu et vas comprometre a defensar la denominació d'origen, perquè ens entenguem. En què consisteix aquest compromís? Intentar implicar la DEO Tarragona amb qualsevol activitat que puguem realitzar a la ciutat, bé siguin festes a Santa Tecla, bé siguin events gastronòmics, com va passar el sopar sota els focs, que la DEO Tarragona era col·laborador i per tant els vins que servien al sopar eren vins de la DEO Tarragona, i després amb el president i amb l'alcalde sí que vam agafar el compromís d'intentar trobar-los un espai al centre de la ciutat perquè ells poguessin ubicar-se i poguessin vendre el seu vi, la seva imatge, a través de maridatges i de cursos de cates per posicionar una miqueta més la seva marca. Com està el tema del comerç? Què cal perquè Tarragona despunti, fins i tot, m'atreviria a dir, per fer competència comercial a Reus? A veure, el de competència comercial a Reus, Reus fa molts anys que treballa el tema del comerç, ho té tot molt més junt i per tant és més fàcil a l'hora d'organitzar qualsevol cosa, que no tret mèrit a la bona feina feta. Tarragona és molt més gran, Tarragona el comerç és molt més dispers. Què falta? Bueno, el comerç es va adaptant a poc a les circumstàncies que hi ha. Però vivim un moment. Bueno, depèn, hi ha empresaris de tot tipus, eh? Jo tampoc diria ni els ficaria tots dins el mateix recero. Hi ha gent que ja té una edat avançada i que per tant potser estan a punt de jubilar-se, ja estan una mica més estancats, però tenim altres empresaris que estan animats i que no paren de fer coses, obren botigues, treballen amb el tema del turisme, tenen pàgines web, és a dir, hi ha de tot. Ara bé, és un moment complicat per ells a nivell econòmic i per tant tampoc podem pretendre que facin un canvi d'un dia per l'altre perquè econòmicament no ho poden suportar. Jo crec que estan canviant la campanya, els russos l'hem fet amb el comerç, jo crec que les associacions de comerciants estan fent un canvi de xip en el sentit de tenir que fer més activitat i no estar tan tutoritzats o mantinguts per l'administració. De fet, estem treballant amb diferents associacions per arribar a una fusió i que hi hagi una única entitat de comerç a la ciutat de Tarragona. Per tant, jo crec que això seria un pas positiu perquè tot aniria en una línia d'actuació única, perquè si no, a vegades es dispersen, no? El mateix que hem fet amb els restauradors, fer-ho amb el sector més del comerç. Això, parlant de comerç, de turisme, ets la responsable d'aquests dos sectors, això ajuda a la imatge del turisme? Home, aquest cartell aquí al mig de terra, des de llavors no ajuda. Ara, cadascú és lliure d'expressar la seva opinió com cregui més convenient. Des de llavors avui, un dia com avui, passejar per la Rambla i trobar-te això no és agradable. O, per exemple, però si donem la volta, ens trobem aquí, vull dir que allò també ajuda, vull dir que què ens està passant a Tarragona? No és que crec que ens estigui passant, és un moment convuls i és un moment complicat, veiem cartells enganxats per tot arreu, jo crec que és una qüestió de respecte. Igual que tu no vols que et trenquin els mobles a casa teva, no trenquis tu els mobles del carrer, que al cap i a la fi són de tots, després costen molts diners. El fet, tu suposo, sent la responsable de la pasta de turisme de Tarragona, has viatjat, has anat a alguns països, com és que ens costa implementar tantes polítiques, aquestes polítiques turístiques que existeixen a altres països, perquè no les portem cap aquí, a veure si funciona? A veure, no tot el que funciona a altres llocs ha de funcionar aquí. De totes formes, Tarragona és cert que és una destinació turística que és molt jove encara. Fa 5 anys que s'està treballant el turisme d'una forma més sèria a la ciutat. Fins ara érem una ciutat que mirava cap a la indústria, no mirava cap al sector serveis ni cap al sector turístic. Per tant, hem d'anar a poc, no podem tirar canons cap a 50 productes diferenciats perquè al final no tindrem clar quin concepte. El que hem de fer és treballar el posicionament de la marca Tarragona, que la marca Tarragona és una marca d'essència mediterrània, de ciutat tranquil·la, còmoda de visitar, cultural, amb un tipus de turisme que li pot agradar el sol i platja, però que per la pròpia idiosincràsia de la ciutat té molt més que oferir, evidentment, el patrimoni romà, el patrimoni medieval, el patrimoni modernista que tenim, i per tant hem d'anar creant marca i posicionament a poc. Hi ha molta feina a fer, hi ha molt recorregut a fer. La feina és molt interna i jo crec que es veuran els resultats a mig llarg termini. Aquest mig llarg termini, quan és? De quants anys estem parlant? D'una dècada?
potser arribem tard. No, tard tampoc. A Tarragona el turisme està anant bé. L'altre dia em van passar unes dades d'un estudi realitzat per una universitat de Viena, ja no d'aquí, sinó de Viena. Tarragona té 2.100.000 visitants a l'any. Clar, és que potser que ens ho comencem a creure. És a dir, tothom, no va bé. Perdoneu, per què no va bé? Jo tinc les dades. Sí que va bé. A Tarragona hi ha 1.100.000 pernoctacions, és a dir, que es queden a dormir, i 2.100.000 visitants, que són aquesta gent que no tots dormen, però sí que visiten la ciutat. Estem a nivells de capitals estatals que diem que els hi va molt bé el turisme. Porto unes dades, a més. No sé si Santiago de Compostela està en dos llocs per sobre nostra, però estem per sobre de Saragossa. És a dir, com a destinació turística, per mercats propers estem funcionant molt bé. Potser no veiem la ciutat com Barcelona, que està absolutament tot ple de turisme, però potser tampoc tenim capacitat de moment a dia d'avui per absorbir-ho. Quina mena de turisme volem per Tarragona? Ho teniu clar, sols polítics? Sí, jo crec que el turisme que es vol a Tarragona és un turisme de qualitat, que ho diu tothom, però quan parlo d'un turista de qualitat parlo també d'un turista cultural. Tenim la Costa Daurada, que ja tenim altres destinacions, que són més tipus resort turístic i més sol i platja, i a Tarragona, evidentment, també ho tenim, però amb un altre estil. Partint de la base que els hotels a Tarragona no treballen amb turoperadors, el volum i el preu no és el mateix que treballen altres destinacions turístiques. Farem una cosa, entrarem en una botiga, a veure, perquè sobretot per veure fins i tot la decoració, és envejable o no Tarragona, podem equiparar o no Tarragona a altres ciutats del món, a altres ciutats turístiques del món. Veniu. A banda de potenciar sol i platja, i només pot ser la ciutat romànica, també els comerços importants, aquells que són cars, són menys cars, però que la gent vingui, turisme de qualitat. Això està als vostres objectius o no? Home, sí. Quan nosaltres parlem de Tarragona com a història viva, parlem del seu patrimoni, però parlem de la pròpia vida d'una ciutat. És a dir, són els comerços, és la cultura, és la nostra gastronomia. Per tant, el comerç és una part important de la visita d'una persona que no coneix la nostra ciutat. Precisament en aquesta línia i de cara al turisme sobretot, hem muntat aquest any la campanya dels russos, que a més podeu veure que aquí a Zaida tenen inclús un dels monolits que després tenim repartits als hotels i altres punts de la ciutat, perquè ha sigut de fet un dels impulsors. El Salva com a Zaida, com a marca, fa temps que treballa amb turoperadors russos i per ell és important aquest tipus de turisme perquè és un turista que la despesa que té és alta i per tant val la pena treure'ls amb algun tipus de campanya diferent per portar-los cap a casa nostra i que tinguin ganes de consumir a les botigues d'aquí. El fet és que els comerciants estan en sintonia amb la política, en aquest cas, municipal, o hi ha algunes divergències, algunes arestes que cal limar realment? Aviam, jo crec que estem bastant en sintonia. Evidentment, mai a tothom li va bé el que un decideix o deixa de decidir. Jo ho he dit, jo soc persona a sentar-me en una taula i explicar les coses i consensuar-les entre tots. Jo no prenc decisions per mi mateixa. Si hem de muntar una campanya pel comerç, jo el que agafo és sentar els comerciants davant meu i dir, escolteu, muntem alguna cosa, com ho voleu fer, cap aquí, cap allà, i entre tots decidir. Evidentment, hi haurà gent que li agradarà més que menys. Però bueno, s'intenta que sigui més o menys a gust de tothom. El que tampoc podem fer des de l'administració és solucionar el problema econòmic o de gestió d'un empresari, perquè això és casa seva. Nosaltres, la nostra feina és portar-li peixets a la porta de casa, que hi hagi moviment, però un cop entren a casa seva, és la seva pròpia gestió, de tenir un producte de qualitat i oferir un servei de qualitat. Quan aconseguirem que Tarragona sigui la joia de la corona, i em perdoneu el que digui corona, com estem a la República Txeca, però intentarem que sigui, diguéssim, la guinda al pastís turístic de Tarragona. És que no és buscar que sigui la guinda. És a dir, hem de diferenciar. A mi que hi hagi molta gent que va a Salou, a Cambrils o a la Pineda a dormir, ja em va bé, a Tarragona no tinc capacitat per absorbir-los. Tenim 2.500 places hoteleres i 7.000 de càmpings. És a dir, no podré estar mai a aquest nivell, perquè hauríem de construir 18 hotels. I no crec que sigui l'estil de turisme que nosaltres estem buscant. Ara, el que sí que hem de fer és treballar perquè la gent que passa una setmana o passa 10 dies a aquells hotels tinguin interès per venir a la ciutat o un o dos dies per conèixer el nostre patrimoni, per conèixer la nostra gastronomia, per conèixer el nostre comerç. I de fet es treballa i es va fent, vull dir, no tothom que ve a la ciutat torna a Tarragona. Hi ha molta gent de pas que ve d'altres poblacions properes i que Tarragona li crida l'atenció moltes vegades també pel patrimoni romà, que és un dels més importants. Recordem
que Tarragona és l'única ciutat patrimoni de la humanitat de tot Catalunya, per tant això també és un segell. Està, potser a vegades una mica oblidada. El patrimoni. El patrimoni. Gestionar el patrimoni no és fàcil. No és fàcil perquè depèn de moltes administracions, no d'una única, i qualsevol actuació arqueològica que s'ha de fer costa molts diners. Però no és fàcil o no sabeu, els polítics, gestionar el patrimoni? Jo no gestiono patrimoni, per tant no puc valorar tampoc. El que sí que et puc dir és però que... Però tu estàs en turisme, és un factor importantíssim. Jo que et puc dir és que a mi patrimoni m'obre portes per qualsevol cosa que necessitem a realitzar dins d'aquests monuments, que és com el projecte d'Història Viva que hem presentat fa poc. És a dir, el patrimoni és pedra. La gent, jo crec que avui en dia el que busca és una experiència quan vas allò, és emportar-te aquella anècdota, aquella cosa que et va enganxar, aquella cosa que et va fer tenir un sentiment. Llavors això és el que s'ha de treballar. La història morta està bé, però jo crec que a dia d'avui no és el que busca el viatger. No? Al final t'ho omplen de dades i se t'obliden, no? Doncs per què no fer que una persona quan va a un monument pugui veure què és el que s'hi feia al monument al segle II abans de Crist, no? I aquesta és la línia en la que estem treballant. I patrimoni en aquest sentit està col·laborant moltíssim amb nosaltres. Aquí preguntem, havíem deixat abans a l'oficina de turisme una pregunta sense resposta. En saben aquests polítics de fer turisme, de vendre a Tarragona? Els turistes que pugen amb aquest trenet en saben prou de Tarragona. Preguntem a la responsable de turisme. Vosaltres en sabeu, de veritat, vendre a Tarragona? Ara estem fent exactament el que fan els turistes. Veure Tarragona d'un prisma que moltes vegades els polítics els hi costa perquè feu de polítiques de despatx. Es veu una Tarragona d'una altra manera, o no? Bueno, jo en el meu cas, política de despatx en faig poca, perquè pràcticament rondo tot el dia amunt i avall. Jo crec que ja no és el polític el que ha de saber d'un tema concret, perquè seria molt difícil, sinó que t'has de rodejar d'un bon equip tècnic i confiar en la teva gent. Com et defenses amb les llengües, amb els idiomes? Amb l'anglès? Bé, molt bé, cap problema. El francès l'entenc perquè el vaig estudiar en el seu moment, però el cert és que em costa. Prefereixo parlar en anglès. I bueno, ara estic, aviam si començo amb el rus, perquè fa molts i molts anys vaig fer un any de rus. Tinc els llibres a casa, de fet encara, i no, la veritat és que no recordo gaire, recordo quatre coses. Però bueno, a mi els idiomes és un tema que sempre m'ha agradat, eh? Per tant, no descarto, si tinc una mica de temps, perquè el cert és que després no trobo mai el moment de ficar-me a estudiar un altre idioma. Potser tinc una excusa bona, és que la meva filla l'any que ve comença a estudiar alemany. Llavors potser és un bon moment perquè la mama, aprofitant la sinergia, em fiqui a estudiar alemany. Estaria bé. Ara mirem les platges, les nostres platges. Fa goig veure aquesta Tarragona. Veiem que a vegades hi ha gent que és molt cívica. Què ens dius de les nostres platges? Jo estic enamorada de les nostres platges. De fet, la setmana passada vaig estar de vacances i vaig estar a totes les platges. A mi m'encanta perquè són platges molt naturals. Ara estem al Miracle, que és la platja més urbana que tenim, que potser és la que més amb la via del tren i més a propietat de la ciutat, però tenim platges com la Llarga, la Sabinosa, que estan entre boscos i amb les seves cales, jo trobo que són meravelloses. Ara entrem al Serrallo, estem en un dels barris últimament que estan emergents, és un barri que comença a fer goig, s'està molt bé. Quins barris, si fossis una turista que no conegués Tarragona i venguessis amb aquest trenet, quin viatge t'agradaria fer? Quins llocs t'agradaria conèixer? De Tarragona, evidentment l'amfiteatre per mi és la joia de la corona. Jo crec que un amfiteatre com el que tenim al costat del mar n'hi ha molt pocs a tot el món, cada més. La part alta s'ha de veure. Jo crec que la part alta és història en viu. Anar per un carrer i trobar-te unes runes romanes. Si no ens cau un edifici al damunt. Bueno, sí. Això és un altre tema que, mira, un angelito en aquell moment
matí, que caigués de matinada i no caigués un dia entre setmana i per la tarda. I el Serralló, evidentment, de fet, tinc un amic de Sevilla que està passant aquí aquesta setmana de vacances i abans d'ahir vam venir a sopar al Serralló. Per tant, jo crec que el Serralló s'ha de venir a visitar, tenir aquestes barquetes tan a prop amb el passeig que ha quedat la mar de bonic. Gastronomia, parlàvem de gastronomia. Ara imagina't que et convido, sóc el teu convidat a Tarragona, no conec res, quin plat em convidaries a menjar? Si volem vendre marca a Tarragona, has de menjar romesco. El plat típic dels pescadors de Tarragona, que a més sabeu que estem promocionant des de Tarragona Gastronòmica ara les properes jornades, jo crec que el romesco s'ha de provar. Estèticament és un plat complicat, però bueno, a mi m'encanta, m'agrada molt, perquè a més a mi m'agrada molt el peix. I home, evidentment, jo crec que a Tarragona s'ha de provar el peix blau, hem de provar gamba de Tarragona, que és una mica més pujadeta de preu, és una mica més cara, però realment és molt bona. Però vaja, jo tiraria cap al peix, sens dubte. De vi? Vi, un vinet blanc, de la DO Tarragona. Jo sóc de blancs, no sóc gaire de negre, però a més jo crec que amb la calor i amb el peix el que ve de gust és el vi blanc. I que no sigui d'agulla, que sigui sequet. I de postre? Uf, és que el postre amb mi tens un problema, perquè a mi no m'agraden els dolços. Ja som dos. Llavors... A mi em dones un plat de formatge de postre i sóc feliç. Sí, o fruita, però... Sí, clar, el postre, el formatge a mi... Tampoc. Va ser que no. Llavors, clar, és que... De postre, no ho sé, et deixaria escollir, perquè com a mi no m'agraden gaire, no sabria... Un gelat a Chartres, va, aniríem a l'Olivier i faríem un gelat a Chartres. Som-hi, anirem, eh? El tema de... A veure, ara que hem parlat tanta estona, ja fins i tot ens hem arribat a punt de fer amics. Qui és Patrícia Anton? Pues una noia de 35, quasi 36 anys, amb una vida molt normal, molt tranquil·la, i que a través de poder treballar en una associació de comerciants i de tenir uns pares que venen del món del comerç, ha acabat treballant a l'Ajuntament de Tarragona. No tinc res... ni fora de lo normal, ni res que amagar, ni... La veritat és que molt normaleta. Per què creus que l'alcalde Ballesteros et va convidar? Per guapa? No, jo crec que com li pagava molta canya quan estava al sector del comerç demanant coses i per millorar, i jo crec que per no sentir-me, ha dit, la fico dins de casa i així que vagi fent i em quedo més tranquil. Bueno, és una bona resposta. Pot ser. És una bona resposta. Amb qui va... Les xarxes socials, com portem? Jo tinc Facebook, Twitter encara no, m'han dit, eh? Som amics al Facebook. Sí, que tengo además como mejores amigos, ah, lo sí, cual, ben. Qualsevol cosa dels que publiques... Dels pocs, eh? Dels pocs. Del poc que publiques, a més m'ho miro, eh? I els vaig ficar amb me gusta. Sí, sí, alguna vegada. Twitter encara no en tinc, m'han dit que me l'hauria de fer. Però... Deixa que no facis algunes d'aquelles coses que alguns consellers, alguns regidors fan, clar, es passen una mica. Jo intento comptar fins a 1000, però a vegades és difícil i costa, eh? Quan t'arriben inputs molt negatius... A mi el que més em molesta, sobretot en aquesta vida, és l'ofensa gratuïta. Llavors que una persona totalment anònima, que no és capaç ni de donar la cara, et fica algun comentari fora de lloc i que ratlla la mala educació i la falta de respecte, a vegades sí que has de tragar una miqueta de saliva i no contestar per no ficar-te a certs nivells. Però bueno, amb el Facebook de moment vaig tirant. Però clar, o el tens bastant treballat, o tampoc té sentit, no? Llavors a mi a vegades em costa perquè és arribar a casa a la nit i potser és quan em connecto, no? I quan mires una miqueta si t'han ficat algun comentari o si hi ha alguna cosa. Bé, ara farem, perquè és un dia de calor, avui farem amb la Patrícia Anton un cafetó o un vermut, perquè aleshores ja convidar un vermut. Anem a seure i de seguida xerrem. I després de parlar de comerç, turisme, és obvi que hem de conèixer una mica més la nostra convidada. Volem saber exactament qui és Patrícia Anton. Va néixer el 76, si no m'equivoco. Mare, com és la teva vida de Barcelona? Vas arribar aquí, això és diferent, és més petit. El canvi ha estat important? Bueno, jo sóc nascuda a Barcelona, de petitona vaig viure aquí, de fet a la Secuita, més que a Tarragona ciutat. Després me'n vaig anar cap a Barcelona a estudiar i em vaig casar allà i vaig tenir allà la nena. El canvi cap aquí, home, al principi és dur, perquè passar d'una capital amb molta activitat a venir cap aquí, que és una ciutat més tranquil·la, costa d'inici.
però després he de dir que estic encantada. La qualitat de vida que tens a una ciutat com Tarragona, més tranquil·la, que tot ho tens a l'abast, que pots anar caminant a tot arreu, ara mateix no la canviaria, eh? Per què vas decidir entrar en el món polític? Bueno, no és que ho decidís, és que com jo no tenia pensat anar a l'alcalde i demanar-li entrar a l'Ajuntament a treballar, no ho tenia ni plantejat, vull dir, fa un any i mig m'ho dius i estaríem rient ara, segurament, però bueno, et donen l'oportunitat a fer-ho, et donen l'oportunitat a millorar la teva ciutat, amb una ciutat amb la que hi creus, a més. I home, jo crec que el tren passa una vegada a la vida i les oportunitats i els projectes s'han d'agafar. Després has de valorar si t'agrada, no t'agrada, si et compensa, si no et compensa, si ets vàlid o no ets vàlid. T'agrada? A dia d'avui jo puc dir que em porto més una part positiva que no pas negativa. Compensa? Sí. Ets vàlida? Bueno, això ho haurà de dir la gent, no jo. Bueno, de moment no hi ha hagut gaires escàndols amb tu, això és important en política. M'han dit que ets una mica canyera, t'agrada la marxa, sempre estàs contenta. Això és positiu en una política. Amb quin polític no aniries de marxa? Ostres, no. Pues no sé. Perquè jo crec que amb tots m'he pagat unes risses en algun moment, o fent un cafè, o després d'un plenari, o... Jo crec que me n'aniria amb tots. T'agraden els plenaris aquests que fem que es fa a Tarragona, o creus que allò és perdre el temps? Són farragosos perquè fa molta calor. I com jo no m'agrada gaire la calor, jo passo malament, a més, se'n fan molt llargs. Jo crec que són necessaris, les coses s'han de discutir, la gent ha de tenir opció a veure-ho. Ara, quan, si molt tots... Poca gent, molt poca molt gent. Poca gent. Si els temes són útils o no útils, ho es podrien fer fora d'un plenari? No ho sé, perquè després hi ha les juntes de govern que poden decidir coses i hi ha altres que s'han de decidir a plenari, no? Bueno, hi ha plenaris que poden ser més divertits, potser perquè tenen més debat, i n'hi ha d'altres doncs, que són més administratius i simplement aprovar coses, no? Hi ha de tot. 27 són els alcaldes i els regidors que n'hi ha a Tarragona. D'aquests, ara que ve el 30% de descompte que implementa el senyor Rajoy, quins són els que t'agradaria que marxessin? Ostres, que em fas unes preguntes haciendo amigos. Que marxessin, home, jo esperaria que dels meus companys directes no marxés ningú, que marxin dels altres partits, no? O sigui, estàs com la senyora de Castelló, que se joden els de l'oposició. Home, això ho has dit tu, eh? No ho he dit jo, però home, evidentment, els meus compis, jo m'agradaria que es quedessin, clar. Quan tinc més contacte amb ells. Quan vas sentir que la diputada del PP deia que se joden, ja sigui qui sigui, ja estigui adreçat als aturats o no, però en un Parlament, una institució màxima del país, digui que se joden, què has sentit en aquell moment? És una falta de respecte total absoluta cap a tothom. Cap als seus companys, cap als parats o cap a qui sigui, m'és completament igual. Jo crec que tenint un càrrec públic com tens has d'intentar comptar fins a 1.000, mossegar-te la llengua més d'una vegada i intentar aguantar. És cert que són persones i que com a persones de tant en tant doncs se te'n va i dius coses i et penses que no et sent ningú, no? Però hem de controlar. Jo crec que hem de tenir respecte cap a la gent que amb els seus impostos està pagant la nostra feina i per tant ens dediquem i ens devem a ells, per tant no els ofenguis. Parlant d'ocupació, parlem d'aturats, hi ha una imatge super desagradable que és cada vegada també més repetida, que és veure com gent pateix, gent buscant, cercant menjar a la brossa, gent tocant a la brossa. Quin és això? Òbviament és una terrible imatge de cara al turisme. Com es pensa frenar això? Aviam, frenar no pots frenar perquè no hi ha cap llei que prohibeixi la mendicitat. Per tant, l'únic que pot fer la Guàrdia Urbana és demanar documentació i poca cosa més. No, jo no en dic que reprimir-ho. Estic frenar vol dir que vosaltres, la teva regidoria, la teva conselleria, poder anar a demanar ajut a altres institucions. Aviam, això és una qüestió de benestar social. Sabem que està tot complicat, que els centres que hi havia fins ara estan desbordats. Vull dir, hi ha una realitat que no ens podem imaginar. Vull dir, potser abans ens pensàvem que la gent que demanava pel carrer eren pocs, però és que ara ens podem trobar famílies
com qualsevol de nosaltres, que les dues persones de casa estan a l'atur i que hi ha criatures que realment tenen problemes. Jo tinc una amiga que és professora en un col·legi públic de Tarragona i l'única menjada que fan molts dels alumnes és la del col·legi. Vull dir, tenim una realitat, llavors trobem que tots aquests departaments i totes les entitats com Càritas o la Fundació Bona Nit realment estan desbordats a l'hora de poder repartir. Com ho hem de solucionar? Quan no hi ha diners tampoc des de l'administració per poder tenir més serveis cap a aquesta gent, la veritat t'ho dic que no ho sé, però preocupa i preocupa molt. Si haguessis de... Per quin motiu dimitiries? Quan realment em sentís lligada per fer el que jo crec que he de fer. Quan a mi realment m'imposessin un criteri molt fort amb una cosa en la que jo no hi estic d'acord, probablement ho faria. Jo el que necessito és que quan m'aixeco al dematí pugui mirar el mirall i no m'enganya a mi mateixa. Llavors el dia que no em deixessin ser jo mateixa o decidir sota la meva responsabilitat el que jo crec que és convenient, jo crec que aquell dia sí que m'ho plantejaria. Ets feliç? Sí. En general, sí. Bueno, i acabem d'aquesta manera, amb la felicitat de la nostra regidora de Comerç i Turisme. Amb aquesta felicitat farem fins i tot un brindis a la felicitat i a Tarragona. Amb aigüeta... Això amb vi d'origen, no? Això està bé. Vídeo. Zaida ha patrocinat aquest espai.